Xbox. Silenci a la sala! Bé, avui tornem a jutjar el senyor culpable. Senyor culpable, avui se l'acusa d'agressió brutal contra un cambrer perquè, segons vostè, el cafè era massa calent. Si no m'equivoco, li va trencar les cames, els braços, i li va llançar el cafè a la cara perquè comprovés realment que era calent. Que passi l'agredit! Reconeix el seu agressor? Protesto, senyoria. Però entès alguna cosa? No, per això protesto. Senyor culpable, vol dir alguna cosa en defensa seva? Va ser ell que va ficar la cara al meu cafè. Senyor culpable, no tinc cap altra opció que sotmetre-la a la màquina. A la veritat! És cert que després d'agredir el cambrer, vostè va disparar contra un testimoni ocular al lloc dels fets? Sí, a un. Vull dir a cap. Bé, jo no ho sé perquè no hi era. Jo no vaig disparar a ningú. No menteixi, senyor culpable. No menteixo, senyoria. Mai no he disparat cap arma. Que entri el testimoni ocular! Ah, perdó, no recordava que el testimoni ocular havia mort. Senyoria, voldria fer una altra pregunta a l'acusat. Ho sento. Vostè té una pregunta i jo tinc pressa. Tinc entrades per veure en directe Jon Bon Jovi. Disculpi, senyoria, jo també tinc entrades, però li recordo que el concert és demà. Ah, en aquest cas, perdonin. El judici s'ajorna fins demà passat. Escolti, i què faran amb mi? Ah, és veritat. Em sembla que ho tinc clar. Procediré a llegir el veredicte. Que entri la ruleta! I el veredicte és... Culpable. Oh, s'ha de tornar a tirar. Ho veuen? Perquè després diguin que la justícia no dona mai segones oportunitats.